Soc José Maria Chornet, soc fill de Benetússer, però afiliat al Alfafar. Em sent també fill d'Alfafar. Des de jovenet he estat sempre en Alfafar, he tingut molts amics en Alfafar i si toca la dolçaina és per José Manuel Párraga, que és d'Alfafar. Ell em va ensenyar els primers passos. Recorde que va ser en unes Pasqües, ell comença a tocar i jo, clar, mon pare no m'havia deixat estudiar mai música. Quan veig la dolçaina i veig que toca la dolçaina, el flaviolet que jo el tocava, i dic, això és massa, això és una passada. I bueno, me'n vaig en seguida anar a comprar una dolçaina a València, no la feia sonar de ninguna de les maneres i gràcies a ell pues, comencé a tocar. I entonces la dolçaina va ser, quan cau en mi la dolçaina vaig veure les possibilitats, perquè tocava tot d'oït. Jo no havia estudiat música, però era tot d'oïdes. I tenia molt bon oït i comencé a tocar. Als 40 anys comencé a aprendre solfeig i música, però el primer serà com el dolçainer tradicional que tocava d'oïdes i allà on anava, xiquet, toca l'himne de la penya. I diu, ai, això, tens partitura, diu, canteu-lo. I el cantava i a les 2 o 3 cançons pues, ja el tocaves. La sort que vaig tindre de conèixer a un tabaleter que ja estava molt ficat, es deia Artur Vinaixa, va ser com el meu segon pare. Ell és el que me va llançar i vaig anar ja per tota la comunitat valenciana, Castelló, València, Alacant. Després hi hagué una altra temporada en el que tinc que anomenar a Àngels Paredes, que també va començar en l'escoleta del grup de danses, així en Alfafar, i Àngels Paredes va anar a més, ha estat en les Folies també tocant, en rondalla, i Àngels va en una entitat del poble, donava classes, un dels tallers que tenia dones, activitat i cultura, va ser Àngels donant-los classes de ball. I en aquestes classes de ball, aquestes dones després isqueren en festes també, i va ser les primeres que isqueren en el trasllat de les imatges el darrer dia de festes i tal. Després vingué ja més tard Rosa Nicolàs, que comença també a donar classes, ja molts anys després. La idea era primer la xota i després una dansà del poble d'Alfafar. És a dir, que Alfafar tinguera melodies pròpies, igual que té Bocairent, Font de la Figuera, o altres pobles, Moixent, altres pobles que tenen les seues melodies. I s'ha sigut sempre la idea nostra, no? De que Alfafar tinga les pròpies melodies, tant de la dansa, la xota, com ara últimament el bolero.